Salut, em dic Joan Suquer i he fet de conseller districte de la CUP en el darrer mandat a Ciutat Vella. Jo sóc la Maica Pintor, soc veïna d'aquí del barri i militant de la CUP. Som al carrer Lancaster i hem triat ser precisament aquí per la càrrega simbòlica i dramàtica que té aquest carrer. És víctima d'estar al costat de les Rambles, estem a mig minut a peu de les Rambles i és un carrer que ara mateix és tot propietat dels fons voltors, és un carrer amb narcopisos i hi ha hagut una sèrie d'operacions que han resultat en una absència de veïnat, unes operacions on el poder econòmic ha fet i ha desfet el seu gust, sense cap mena d'autoritat política que el fiscalitzés i estan les coses com estan. La primera clatellada forta a aquest barri va ser a principis dels anys 90. Van començar a agafar pisos i a desnonar totes les veïnes que van poder. Va ser quan van començar a perdre el teixit veïnal. Com explicar-vos que abans sorties i veies a tothom al carrer, els nanos jugant, i ara et gires i només veus finestres tancades, portes tancades, carrers buits. En aquest darrer mandat s'han multiplicat els desnonaments a Ciutat Vella. Desenes de les famílies desnonades eren famílies d'aquest carrer que han marxat amb les seves propietats en una caixa de cartró i la reacció de l'Ajuntament, venuda com una gran victòria, era simplement comprar aquestes propietats que estaven fent moving, enriquint aquestes pràctiques i potenciant que es tornin a repetir en qualsevol altre racó. Tots aquests abusos i aquestes expulsions s'han donat en la vigència del Pla d'Interès, que era un pla de rehabilitació de finques en condicions deplorables, era un pla per pressionar les propietats i que contemplava mesures punitives o de càstig cap a les propietats que no s'han aplicat mai. Des de les candidatures d'Unitat Popular som partidàries de que l'autoritat política fiscalitzi el poder econòmic i li pugui parlar de tu a tu. I proposem les expropiacions forçoses a la gent que es dediqui a tenir nens petits amb cables de llum encesos i fruites d'aigua i a tenir imprudències temeràries, vull dir que són delictes gravíssims.